A l'espai de l'entrevista avui ens visita l'Anna Tarafa, que és regidora de promoció econòmica, una àrea doncs, que en aquestes últimes setmanes torna a estar molt, molt activa. Començarem parlant doncs, de la nova campanya de sensibilització que es farà doncs, en el mercat setmanal i els comerços per tal de reduir l'ús de bosses de plàstic d'un sol ús. De fet, ja es va fer una campanya semblant l'any passat, abans que entrés en vigor la normativa que prohibia aquest tipus de bosses, aquest tipus d'envasos, i ara doncs, ens ho explicarà la regidora, es vol reforçar encara una mica més doncs, aquestes accions amb una nova campanya. Anna, gràcies i benvinguda. Gràcies a vosaltres. Bé, com dèiem, algú potser ho recordarà i quan ha sentit doncs, que feu aquesta campanya pot pensar, ostres, l'any passat ja en vam fer alguna de semblant. Com dèiem, és una continuació no? del que vau fer l'any passat. Sí, correcte. És una continuació i, de fet, entre els obsequis que es donen per una miqueta per incentivar i motivar que la gent doncs, vagi cada vegada més no reduir-se les bosses de plàstic d'un sol ús i utilitzin vasos reutilitzables, que és també un dels grans objectius d'aquesta campanya, donarem bosses de cotó, o sigui, al mercat a partir d'aquest dimecres i els propers 4 dimecres del mes d'octubre, doncs s'entregaran bosses de cotó, igual les mateixes que l'any passat, però aquest any, a més, hi hem posat un incentiu més, que és un val de 5 euros per després bescanviar en els comerços, en els establiments de la ciutat que formen part de l'Associació de Comerciants. Ens comentaves fora de càmera que l'any passat va ser potser una acció més preventiva d'anar conscienciant a la gent. En aquell moment encara no havia entrat en vigor la normativa, ara sí que ja la tenim plenament vigent, però ens comentaves que tot i que ja hi ha aquesta normativa que prohibeix aquest tipus de bosses, encara se'n veuen circular algunes. Sí, sobretot al mercat encara hi ha, déu-n'hi-do, les bosses de plàstic d'un sol ús que es veuen, i en comerços petits d'alimentació també n'hi ha. El que és els altres comerços, tipus d'establiments com ara el tèxtil, ja fa molt de temps doncs, que ho han eliminat, o si no, trobes bosses biodegradables, no? Aquestes de plàstic biodegradable, i bueno, la campanya anem a incidir això, a eliminar l'ús de les bosses de plàstic d'un sol ús, sobretot, però també incidim en l'ús d'envasos reutilitzables. I és una miqueta on posem el focus doncs, en aquesta campanya, que l'hem fet, a diferència de l'any passat, tenim el suport i col·laboració de l'àrea de medi ambient, de l'Ajuntament, més la taula de sostenibilitat, que la taula de sostenibilitat doncs, està formada per gent de l'equip de govern, més membres de l'oposició, més un col·lectiu de ciutadans de Banyoles doncs, que ens ajuden una mica també a donar força doncs, a tot aquest tema, no només a la campanya, sinó en temes de sensibilització ambiental. Molt bé, com funcionarà la campanya? Exactament, és a dir, la gent com ho han de fer per acreditar doncs, que no fan servir les bosses, on han d'anar, de quina manera funcionarà? Sí, o sigui, la campanya l'hem dividit en dos grans blocs, un és el mercat i l'altre és el comerç local. En el mercat, el que he dit, o sigui, aquests propers 4 dimecres, doncs des de l'àrea muntarem una paradeta, val? Que ja serà totalment visible, perquè a més serà molt logotip de Banyoles, el nou logotip, una carpa blava, i en aquí, doncs, tota aquella gent que compri en el mercat setmanal i que demostri, o ens vingui a ensenyar doncs, que ha comprat, ha fet la compra, sobretot fruita i verdura, però també pot ser de roba, de tèxtil, o de qualsevol altre producte de la llar que es vengui al mercat, i vingui i que l'ha comprat amb un element, o sigui, amb un envàs, o amb un carretó, o el que sigui, que no sigui de plàstic, doncs se li entregarà la bossa de cotó, més un val de 5 euros per després anar a canviar doncs, en qualsevol establiment de l'Associació de Comerciants. Molt bé, això en el mercat. Això en el mercat, sí. Abans de passar en el que és com funcionaran els comerços, tant de bosses de cotó com de vals, hi ha un nombre limitat? Com ho heu fet? Sí, o sigui, nosaltres en total, en quant a vals, repartirem 1.900 euros,
envals repartits en els quatre dimecres. O sigui, hem dividit els 1.900 euros per 4, que corresponen a 95 vals cada setmana, i quan s'esgotin les existències, malauradament no n'hi haurà per tothom, perquè el pressupost és limitat també, doncs s'acabaran. De bosses de cotó n'hi ha unes miques més, eh? De bosses de cotó n'hi ha unes 1.500, però pot ser que la gent, doncs, bueno, que hi vagin els que hi vagin més a última hora, doncs es trobin que només es puguin emportar la bossa de cotó. Però bueno, la idea és aquesta, una miqueta és el joc, o sigui, l'objectiu no és regalar ni els vals ni a les bosses de cotó, l'objectiu és que la gent prengui consciència que a l'hora d'anar al mercat, doncs, hi vagi. Que Banyoles, de fet, ja és una de les poblacions que la gent va més amb carretó al compra, perquè avui vas al mercat i es veuen molts carretons del compra, però a part del carretó, després a dintre del carretó a vegades hi posen la bossa de plàstic. Doncs, bueno, la idea és que utilitzin bosses de cotó o bosses de malla, que de fet ara entrarem amb la bossa de malla, o per exemple si van a comprar granussa o algun producte, o olives a granel, doncs que portin el tàper de casa o el pot de vidre, o sigui, anar a buscar l'envàs reutilitzable i que no sigui, doncs, l'envàs de plàstic d'un sol ús o de diversos usos, però que no sigui plàstic. De fet, suposo que a tots ens costa, no?, canviar una mica els hàbits quan estem acostumats a funcionar d'una manera, i suposo que es tracta d'això, de canviar una mica el xip. Sí, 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 sí. Jo de fet aquesta setmana en un comerç d'alimentació que tenen bosses de plàstic precisament, i jo anava amb la bossa de malla i tot, i vaig veure que hi havia alguna altra persona que ja també anava agafant les peces, els anava posant al taulell, doncs, i ja es portava, doncs, la seva bossa, doncs, reutilitzable en aquest sentit. Molt bé. Això en quant al mercat, en quant als comerços, com ho farem per reduir aquest ús de bosses de plàstic? Sí, en els comerços el que hem fet, doncs, per buscar una mica la línia diferent i comptant, doncs, que teníem les bosses de cotó de l'any passat, que estaven molt, que eren molt específiques pel mercat, hem buscat un altre tipus d'envàs, que ha sigut la bossa de malla, en aquest sentit. I aquí, l'Ajuntament, o sigui, hi posa 600 bosses de malla que els ha facilitat en l'Associació de Comerciants, i ells estan ara, van treure el dia 15 de setembre una campanya que es mouta pel comerç local, i a través d'aquesta campanya, doncs, hi ha un passaport, que això ja suposo que us han explicat i ja n'heu fet difusió, doncs, que la gent va als establiments i els hi van marcant, no?, varis establiments fins a complementar el passaport. Un cop s'hagi complementat aquest passaport, a l'associació els entregaran una bossa de malla. I aquest és una miqueta el joc que fem, doncs, per variar una miqueta la campanya del mercat amb la dels comerços locals. Molt bé. Tenint en compte que una de les accions va més en consonància amb la campanya de l'associació, i l'altra la promoveu directament des de l'Ajuntament, la durada de les dues és la mateixa? La del mercat deies que són 4 dimecres, la dels comerciants és també només a l'octubre, o dura una mica més aquesta de les bosses de malla en els comerços? Dura igualment fins al 31 d'octubre, el que passa va començar 15 dies abans, o sigui, la campanya de l'associació va començar el 15 de setembre, però fins a l'1 d'octubre, o sigui, no entregaven les bosses de malla els primers, doncs, consumidors que varen anar-hi amb el passaport, per anar una miqueta en consonància amb la campanya que fem des de l'Ajuntament. Molt bé, Anna, doncs moltíssimes gràcies per venir-nos a parlar d'aquesta campanya i, doncs, evidentment, animar els ciutadans que ja a partir d'aquest mateix dimecres s'animin, s'apuntin a aquesta campanya i, sobretot, doncs, que facin aquest canvi de xip que comentàvem. I tant. Gràcies. No, gràcies a vosaltres. Bona tarda. Molt bé, doncs hem volgut conèixer, ja que estem a les portes d'aquest primer dimecres de mercat en què funcionarà la campanya, conèixer una mica com funcionarà, quin és l'objectiu de fons, perquè, com deia la regidora, no és tan important, doncs, el que regalaran aquesta campanya, sinó que el més important és que la gent realment prengui consciència i faci aquest canvi de xip que dèiem, i sobretot, doncs, començar ja a partir d'aquest mateix dimecres, que ara ja fa mesos que està en vigor la nova normativa, i ja no tenim excusa.